Té la costa d'aigua dolça més llarga dels Estats Units. És Michigan, una terra d'aigües blaves, cels brillants i una indústria gegant. Va ser aquí on la fusta i l'acer van ajudar a crear un dels centres manufacturers més importants del món. On la passió d'un home pels invents va originar la història d'amor entre els Estats Units i els cotxes. I on les icones d'aquella indústria encara s'alcen amb orgull. Va ser des de Michigan que els contrabandistes subministraven el rom il·legal a tot el país i que les superestrelles de la música, des de Stevie Wonder fins a Madonna, van sortir a entretenir el món. Michigan des de l'aire explica la història dels treballadors que van doblegar la corporació industrial més gran dels Estats Units i que van ajudar a guanyar les batalles de la Segona Guerra Mundial. On un equip local impera en un dels esports amb més rivalitat dels Estats Units. A causa de la forma única d'aquest estat, els seus habitants el solen anomenar la Manyopla. Però la resta del món coneix aquest centre neuràlgic de l'oest mitjà com Michigan. Els Estats Units des de l'aire. Michigan. Aquesta no és una autopista americana normal i corrent. És un matí d'un dia laborable, però tots els carrils estan buits. Només hi ha una camioneta. És el que s'anomena circuit d'assaig. I és on els fabricants d'automòbils posen a prova els seus vehicles abans de distribuir-los per tot el país. L'automòbil va transformar Michigan en un dels centres industrials més importants del món. I gran part del mèrit el té un cotxe anomenat Model T. Tot va començar aquí, a Dearborn, uns quants quilòmetres a l'oest de Detroit. El 1908, el primer Model T va sortir de la cadena de muntatge de Henry Ford. Aquest vehicle sense cavalls va ser el primer cotxe lleuger, fiable i sobretot barat que s'havia fabricat fins aleshores. És prou conegut que per convèncer les famílies de classe treballadora que compressin els seus cotxes de $850, Ford va proposar doblar el sou de molts dels seus treballadors perquè també es poguessin comprar els cotxes que fabricaven. El Model T va tenir un èxit inimaginable. Durant els següents 19 anys, 15 milions d'estatunidencs de tot el país van comprar models T i va néixer la història d'amor entre el país i l'automòbil. Potser aquest és el millor lloc per imaginar-se com era la vida a l'època que els primers cotxes circulaven pels carrers dels Estats Units. Es diu Greenfield Village. Henry Ford no sols estava obsessionat amb els cotxes, també el fascinaven els invents en general, i va crear tot un poble exclusivament per homenatjar-los. Al centre de Greenfield Village hi ha la fàbrica dels invents de Thomas Edison. Va ser en aquest complex de Menlo Park on Edison va presentar per primer cop la seva bombeta incandescent. Ford va traslladar els edificis supervivents des de Nova Jersey i va reproduir la resta. Al costat hi ha el Museu Henry Ford. Acull una de les col·leccions d'automòbils més variades del món. A dins d'aquest complex immens hi ha la limusina on van assassinar el president Kennedy. L'autobús on Rosa Parks, l'activista dels drets civils, es va negar a cedir el seu seient. El primer Ford Mustang i l'últim Model T que es va fabricar. El 1914 sortien 1.000 models T al dia de les cadenes de muntatge, que el van convertir en un home molt ric. Va comprar 5.000 hectàrees de terra i es va fer construir una nova casa a la finca Fair Lane.
Va advertir als arquitectes que només es volia gastar $250.000 en aquesta casa de 56 habitacions. Però després que centenars de paletes, fusters i altres artesans treballessin les 24 hores del dia durant 2 anys seguits, la factura final va pujar a gairebé 2 milions. El que feia que la finca fos única era que tenia la seva pròpia central elèctrica. Ford l'havia dissenyat amb l'ajuda del seu bon amic Thomas Edison. En aquest tram del riu Rouge, que travessava la seva propietat, Ford va instal·lar 2 generadors que proporcionaven energia a tota la finca i a les cases dels 2.000 residents de l'oest de Dearborn. Un túnel subterrani de 100 metres transportava vapor, electricitat i aigua des de la central fins a la seva residència. Curiosament, el responsable principal d'aquell món de cotxes vivia en una casa que gairebé no emetia gens de carboni. Mentrestant, vehicles de gasolina de totes les formes i mides sortien de les cadenes de muntatge de Ford, General Motors, Oldsmobile i altres dels primers fabricants d'automòbils. Aquella nova indústria va transformar Michigan, i aquesta transformació enlloc no es veu millor que al centre de Detroit. El 1927, els 7 germans Fisher, propietaris de la primera empresa que va produir carrosseries en sèrie, van fer construir aquest gratacels per a la seva nova seu. Van donar un xec en blanc a Albert Kahn, el gran arquitecte de Michigan, perquè dissenyés una torre que adornés la ciutat com cap altra. Quan es va acabar el 1928, molts el van definir com l'edifici més bonic del món, una catedral del comerç. Al principi la torre estava revestida d'or pur, però es va treure durant la Segona Guerra Mundial per por que l'edifici Fisher fos objectiu dels bombarders enemics. Als anys 20 del segle passat, a mesura que la silueta urbana de Detroit creixia, la cultura floria. La Sala Fox va obrir les portes el 1928. Fundat pel pioner del cinema William Fox, va ser el primer cinema del món que tenia un equip de so incorporat. Més tard es va convertir en una sala de concerts. Sinatra, Elvis i els artistes locals The Temptations i Eminem tots han actuat aquí. Als anys 70 del segle passat, el Fox estava en molt mal estat, però una reforma de 12 milions i mig de dòlars recentment ha restaurat aquest edifici representatiu de l'Art Deco. No tota la gran arquitectura de l'era daurada del Detroit dels anys 20 ha tingut tanta sort. Aquesta és l'estació central de Michigan, o el que en queda. Quan es va inaugurar el 1913, era l'estació de tren més alta del món. El disseny dels pisos inferiors de l'estació estava inspirat en els banys romans. A l'època daurada del ferrocarril, hi arribaven i en sortien fins a 200 trens al dia. Charlie Chaplin no va ser l'únic passatger famós que va baixar del tren aquí. També ho van fer 3 presidents, Roosevelt, Hoover i Truman. Fa més de 20 anys que l'últim tren va sortir de l'estació de Michigan. Les seves andanes estan buides. Unes andanes que havien estat l'última parada de centenars de treballadors que buscaven feina a les cadenes de muntatge de Detroit. I venien de tot el món. La demanda de cotxes va augmentar a tot el país i els fabricants necessitaven mà d'obra per fer-los. Desenes de milers de persones van venir a Michigan a buscar feina, moltes fins i tot des de l'Orient Mitjà. Actualment, a Dearborn, hi ha la mesquita més gran dels Estats Units. La raó és que una tercera part dels habitants d'aquesta població són d'origen arabo-americà. La població d'immigrants del Líban, de Síria i d'altres països de l'Orient Mitjà va créixer ràpidament a principis del segle XX. La majoria eren cristians, però posteriorment van arribar molts àrabs musulmans. I el 1963 la comunitat va construir aquesta mesquita, el Centre Islàmic d'Amèrica. A part de mà d'obra, els grans fabricants d'automòbils també necessitaven una altra cosa per mantenir les seves cadenes de muntatge en funcionament. Matèries primeres. I la més important era l'acer. Per assegurar-se que les seves fàbriques en tinguessin un subministrament constant, Ford va construir aquesta planta. Inaugurades fa gairebé un segle, aquestes instal·lacions proporcionaven l'acer dels models T.
Ara s'estan modernitzant per produir parts de carrosseria anticorrosives per a nous models de cotxe. És propietat de Severstal, una de les empreses d'acer més grans de Rússia. L'acer continua sent un assumpte candent a Michigan. Aquest líquid ardent, anomenat escòria, és un subproducte del procés de transformació del ferro en acer i es farà servir per construir carreteres. La indústria automobilística ha impulsat l'economia de Michigan durant més d'un segle. Però més enllà de les cadenes de muntatge i les torres industrials, Michigan és una terra molt diferent. Una terra definida per l'aigua des del seu origen. Es diu que tots els habitants de l'estat són a menys de 140 quilòmetres d'un dels 4 grans llacs de Nord-amèrica. L'Erie al sud-est, l'Huron a l'est, el Superior al nord o el Michigan a la costa oest. Aquesta zona havia estat coberta per una gran capa de gel anomenada la glacera Wisconsin. Quan el gel es va fer fos, fa uns 14.000 anys, van arribar els paleoindis. Caçaven mastodons i mamuts, caribús i castors. Més recentment, els descendents d'aquelles primeres tribus van explorar els cursos d'aigua de la zona amb canoes. I van pescar a la munió de cales que encara avui dia formen la costa de Michigan. Des de l'aire és una costa tan variada com qualsevol altra de Nord-amèrica. Platges interminables, boscos de pins remots que arriben fins a l'aigua, quilòmetres de pantans i una paret de sorra gegant que domina el llac Michigan. S'anomena l'Sleeping Bear Dunes National Lakeshore i sovint es diu que és una de les dunes més altes del país. Però això no és gaire precís. No és una duna típica. La sorra de la superfície reposa sobre un penya-segat de roca i grava deixat per una glacera. I per això s'anomena duna elevada. Però els científics diuen que potser no hi durarà gaire temps aquí. Els vents de l'oest que bufen des del llac Michigan desplacen la duna Sleeping Bear terra endins a una mitjana de 60 centímetres a l'any. Fa 140 metres de dalt a baix. Tornar a pujar pot ser esgotador. Carl Sandburg, guanyador d'un premi Pulitzer, va dir que per l'oest mitjà aquestes dunes són com el Gran Canyó per Arizona i el Yosemite per Califòrnia, una empremta del temps i de l'eternitat. Antigament, els punts de referència naturals com aquest, a la costa de Michigan, ajudaven a orientar-se els primers exploradors natius americans i europeus que navegaven pels grans llacs. Igual que els fars de Michigan, els capitans dels vaixells d'avui dia. A les costes de Michigan hi ha més de 120 fars, més que en qualsevol altre estat, incloent-hi Maine. S'estan fent esforços per salvar aquestes construccions històriques, ja que molts d'aquests fars ja no estan en servei, si més no per als vaixells. Avui aquest, a Big Sable Point, es fa servir per proposar el matrimoni. Si Michigan té tants fars, és perquè té una costa molt llarga. Els seus més de 5.000 quilòmetres la converteixen en la costa d'aigua dolça més llarga de tots els estats. I no és gens fàcil de cartografiar amb una canoa. Però és el que va intentar fer un jesuïta francès a la dècada del 1670. Amb l'esperança de trobar un pas cap a la Xina i convertir uns quants natius americans pel camí, el pare Jacques Marquette se'n va anar amb un grup i 2 canoes a explorar i cartografiar les costes dels grans llacs. No va trobar el pas, però al cap de 5 mesos, quan l'expedició es va haver acabat, havia documentat més de 3.200 quilòmetres de costa. També va fundar una missió jesuítica en un indret que actualment és a la frontera canadenca, a la part més septentrional de l'estat. Aquell assentament es convertiria en la ciutat de Sault Ste. Marie, una de les ciutats més antigues dels Estats Units i on hi ha les rescloses Sioux.
Tots els vaixells de càrrega que van des de Nova York, Chicago o Detroit fins al llac Superior han de passar per aquestes rescloses. Són necessàries perquè el nivell de l'aigua del llac Superior és 6,5 metres més alt que el del llac Huron. Antigament, les càrregues s'havien de transportar rodejant uns ràpids propers. Però el 1853, l'estat de Michigan va fer construir aquestes rescloses perquè les càrregues es poguessin transportar a través dels grans llacs amb un sol vaixell, sense haver-les de traslladar d'un vaixell a un altre. Aquest vaixell de càrrega, l'Indiana Harbor, va cap al sud. Ha arribat a la resclosa del nivell del llac Superior. Ara es deixa anar l'aigua per abaixar el vaixell 6,5 metres fins al nivell del llac Huron. Des d'aquí, aquest vaixell de 300 metres d'eslora portarà la seva càrrega de mineral de ferro fins a les plantes d'acer de Michigan i d'altres estats de l'oest mitjà. Només es triga 12 minuts a baixar un vaixell d'aquestes dimensions i els treballadors saben que han d'anar per feina. Hi passen 10.000 vaixells a l'any per les rescloses de Soo. Són les més transitades del món. Són a la península superior de Michigan, un territori que estava totalment aïllat de la terra ferma, fins que una obra d'enginyeria extraordinària els va unir. No és un matí típic al nord de Michigan. A sobre dels estrets de Mackinac hi ha desenes de milers de persones caminant. Però no participen en cap protesta massiva, ni van a treballar. És la travessa anual del pont Mighty Mac, que es fa el dia del treball, l'1 de setembre. Cada any, milers de persones de tot l'estat venen a celebrar la importància d'aquest pont, que uneix les penínsules superior i inferior de Michigan. Antigament, aquest estat dividit formava part d'una sola massa de terra, fins que el gel en retirada la va separar. Les aigües del voltant van entrar i van formar els estrets de Mackinac, que ara divideixen Michigan en dues parts molt diferents. L'única manera de travessar els estrets era per aire o pel llac. Però el 1957 es va acabar el pont de Mackinac. Té una longitud de 8.038 metres, que fa que sigui el pont suspès més llarg de l'hemisferi occidental. Els seus dos cables principals estan suspesos des d'unes torres de més de 150 metres d'altura. G. Menen Williams, el governador que va supervisar el projecte, va proclamar que el pont és comparable a les piràmides, a les grans preses hidroelèctriques, als gratacels de Manhattan i als canals de Panamà i de Suez. Però no tothom n'està tan satisfet del Mighty Mac. A l'extrem nord d'aquesta meravella artificial hi ha la meravella natural més estimada de Michigan, la península superior, també coneguda com la UP. La UP representa gairebé una tercera part de l'estat, però només hi viu un 3% de la població. Els residents, a qui se sol identificar pel seu accent característic, s'autoanomenen Yoopers. Alguns desitgen que no s'hagués construït mai el pont, i fins i tot anomenen trolls els que viuen a la part inferior. Alguns Yoopers fins i tot han promogut moviments per aconseguir la secessió de la UP i crear el 51è estat americà, que es diria superior, com el seu gran llac. Pot semblar inversemblant, però de fet potser no és tan absurda la idea d'una península superior independent. En realitat, originalment, la major part de la UP no havia de formar part de Michigan. Als anys 30 del segle XIX, el territori de Michigan tenia una població de 60.000 habitants i no podia optar a constituir-se en estat. Però en aquella època, Michigan i Ohio havien entaulat una batalla cruel per un tros de terra encaixonada entre els dos estats, que hauria donat a l'estat que la tingués unes rutes de navegació potencialment lucratives fins al riu Mississippi. Actualment aquest tros de terra es coneix com la Franja de Toledo. Finalment, el govern federal en va atorgar els 1.212 quilòmetres quadrats a Ohio
i com a compensació va donar 23.310 quilòmetres quadrats de la península superior a Michigan. En aquella època, molts creien que la UP estava destinada a ser una zona verge per sempre. Ningú no s'imaginava que la seva nova terra tenia un tresor enterrat. Quan només feia 5 anys que Michigan s'havia convertit en un estat, s'hi van descobrir uns dipòsits immensos de coure i altres minerals valuosos. Aviat, a mitjan segle XX, aquella regió boscosa va ser plena de miners que extreien més de 5 milions de tones de coure. Ara això ja forma part del passat. Les últimes mines de coure van tancar el 1995 i hi torna a haver quietud als boscos de la UP. Finalment, el pont Mighty Mac va comunicar les dues penínsules de Michigan. Però només uns quants quilòmetres a l'est hi ha una illa que encara sembla perduda en el temps. Els primers habitants de l'illa de Mackinac, envoltada d'aigües riques en peix i situada a la boca dels estrets, van ser els natius americans, després els tractants de pells francesos i posteriorment els britànics, que hi van construir aquest fort el 1780. El govern dels Estats Units va prendre el control de l'illa el 1796, però després el va perdre. La nit del 17 de juliol del 1812, els 30 soldats americans del fort dormien, quan 300 soldats britànics i els seus aliats natius americans, que havien salpat des del Canadà, van desembarcar a la part de darrere de l'illa. En silenci i a les fosques van pujar un canó fins a dalt del turó i van apuntar al fort Mackinac. Quan els americans es van despertar i van descobrir que tenien un canó davant i que eren 10 vegades més que ells, es van rendir sense oposar resistència. Va ser la primera ocupació de terra de la guerra del 1812, però 2 anys després, quan la Gran Bretanya va haver perdut aquella guerra, el fort Mackinac va tornar als Estats Units. La rica història i l'aïllament de l'illa també formen part del seu encant. Diuen que una vegada algú hi va portar un cotxe, però després d'espantar els cavalls que hi havia, van prohibir els automòbils. Actualment els carros de cavalls i les bicicletes són els únics vehicles que poden circular pels carrers de Mackinac. Encimbellat sobre els estrets hi ha el Grand Hotel. S'ha omplert gairebé tots els estius des que es va inaugurar el 1887. Mark Twain solia fer-hi conferències als hostes per $1. El Gran Porxo de 200 metres és el més llarg del món. Va ser el punt de trobada de gairebé tots els habitants d'aquesta minúscula illa. I va ser en aquest porxo on els actors Christopher Reeve i Jane Seymour van rodar la pel·lícula romàntica clàssica de culte En algun lloc del temps. Però aquesta illa també va tenir un petit paper en una història molt més èpica. La creació de la ciutat més gran de Michigan, Detroit. El 1701, un comandant francès que es deia Antoine de la Motte Cadillac i que era la màxima autoritat de l'illa de Mackinac, va anar cap al sud i va arribar a la riba d'aquest riu que comunica el llac Erie amb el llac Huron. El govern francès havia autoritzat Cadillac a construir-hi un fort. Volia impedir que aquest curs d'aigua tan vital caigués a les mans dels britànics i obtenir beneficis personals controlant el comerç, sobretot comerciant amb rom amb els natius americans. Va afirmar que el seu nou fort seria el paradís de Nord-Amèrica. El nom de Detroit ve de la paraula francesa le Détroit, o l'estret. A Cadillac li costaria molt reconèixer aquest indret avui dia, i potser el sorprendria que gairebé tots els americans coneguin el seu nom. El 1902, Henry Leland va fundar Cadillac Automobiles, que General Motors va convertir en un dels cotxes de luxe més famosos dels Estats Units. La situació de Detroit en una ruta de navegació important i la seva proximitat a les matèries primeres, com ara minerals i fusta, va ajudar a convertir-la en un centre industrial i financer molt important, que rivalitzava amb San Francisco, Chicago i Nova York. Però als anys 20, Detroit tenia una cosa molt important que aquestes altres ciutats no tenien. El 1919, el govern dels Estats Units va prohibir la venda i el consum d'alcohol a tot el país.
Al cap d'uns anys, la prohibició estava en ple auge. I Detroit era a tocar del Canadà, a l'altra banda del riu, on l'alcohol encara era legal. Aviat la ciutat va ser plena de contrabandistes d'alcohol i de mafiosos. Detroit no tenia ponts per passar al Canadà en aquella època. Només el pont MacArthur, que anava fins a l'illa de Bell, al mig del riu Detroit, just a la frontera canadenca. El que feia que l'illa de Bell fos un lloc perfecte per a la compra i venda d'alcohol era que ja era un centre de reunió i esbarjo popular entre la gent de Detroit. A finals dels anys 80 del segle XIX, Detroit va contractar Frederick Law Olmsted, el dissenyador del Central Park de Nova York, per idear un nou parc públic a l'illa de Bell. L'arquitecte Albert Kahn va rebre l'encàrrec de dissenyar aquest complex hivernacle, que es va inspirar en el de Monticello, la finca que el president Thomas Jefferson tenia a Virgínia. Als anys 50, l'hivernacle va rebre una col·lecció de 600 orquídies, que encara són el plat fort del seu jardí botànic. Però a l'època de la prohibició, aquesta illa tan popular era el lloc de trobada perfecte per als contrabandistes de rom del Canadà i els seus compradors de Detroit. Però no tot l'alcohol del Canadà passava pel pont MacArthur de l'illa de Bell. Grans quantitats de rom, vodka i whisky entraven de contraban en barques o les arrossegaven amb cables. Quan el riu Detroit es congelava, els contrabandistes el travessaven a peu amb ampolles amagades a les botes. I d'aquí ve la paraula bootleggers. Per Detroit hi circulava tant d'alcohol il·legal que en aquella època era la segona indústria més important de la ciutat, després de la de l'automòbil. Pel riu Detroit hi va passar un 75% de tot l'alcohol que va entrar als Estats Units durant la prohibició. A partir del 1929, quan es va inaugurar el pont Ambassador i es va poder travessar la frontera amb cotxe, passar alcohol de contraban va ser molt més fàcil. Contractaven secretàries perquè el portessin amagat a les bosses. Altres el ficaven en falsos maleters. Fins i tot van enxampar un home amb un carregament d'ous. Els havia buidat tots i els havia reomplert amb whisky escocès. Les tècniques per passar alcohol de contraban als anys 20 eren similars a les que fan servir els correus de la droga d'avui dia. I la proximitat de Detroit amb el Canadà fa que encara sigui un centre de tràfic il·legal. Actualment, el pont Ambassador és el pas fronterer internacional amb més trànsit de mercaderies dels Estats Units. Sorprenentment, aquesta connexió vital amb el soci comercial més important és l'únic punt fronterer de propietat privada. El propietari del pont és un magnat dels camions multimilionari. La proximitat de Detroit amb el Canadà és un dels motius pels quals ja no és la capital de l'estat. Després que Michigan es convertís en estat el 1837, els legisladors van voler un lloc més protegit per a la capital. Així doncs, la van traslladar de Detroit a un indret de l'interior poc conegut anomenat Lansing, que en aquella època era tan petit que alguns simplement l'anomenaven una clariana al bosc. Diuen que els legisladors feien broma quan van prendre aquella decisió. No es podien creure que haguessin escollit aquell poble minúscul de menys de 20 habitants com a capital de l'estat. Però les seves creences morals no haurien pogut ser més clares. El primer acte de la legislatura va ser abolir la pena de mort. De manera que Michigan es va convertir en el primer territori de parla anglesa del món que va il·legalitzar la pena capital. Des de llavors, la tolerància ha estat un element fonamental de la història de Michigan. El segle XIX era un paradís per als esclaus que fugien del sud amb el ferrocarril subterrani. I això ajuda a entendre per què Michigan té un poble popularment conegut com la Petita Baviera. Al segle XIX, els missioners luterans alemanys van demanar als seus correligionaris de casa que els anessin a ajudar a convertir els indis Chippewa al cristianisme. A molts els van sorprendre les condicions de vida d'aquí. Un va escriure a casa dient que el poble més miserable d'Alemanya té palaus en comparació amb això. Però a poc el seu poblet, Frankenmuth, va créixer i ara sembla més alemany que americà. Però no sempre ha tingut aquest aspecte. Frankenmuth va ser una població força típica de l'Oest Mitjà fins als anys 50 del segle XX,
quan els seus emprenedors habitants el van transformar en la Petita Baviera. Ara venen 3 milions de visitants a l'any a gaudir de l'ambient del vell món i de la cervesa alemanya local. Una de les raons per què Frankenmuth és tan popular és que més de 2 milions d'habitants de Michigan són descendents d'alemanys. Els conreus que els alemanys i altres primers colons van plantar a Michigan han donat a l'estat un dels sistemes de conreu més variats del món. Mongetes, cireres, remolatxes, nabius i blat són només alguns dels més de 200 productes que s'hi conreen. A principis del segle XX, un metge de Michigan va utilitzar un dels cultius més abundants de l'estat per crear un imperi alimentari. El 1876, el doctor John Harvey Kellogg dirigia aquest immens sanatori per a l'Església Adventista del Setè Dia aquí a Battle Creek. Els pacients n'omplien les habitacions amb l'esperança de beneficiar-se dels principis de vida sana del doctor Kellogg. Menja el que menja el mico, prescrivia. Menjar senzill i poca quantitat. El règim del doctor Kellogg incloïa abstinència, una dieta vegetariana, lavatives i flocs de blat de moro. Molts pacients famosos van venir a fer la cura del doctor Kellogg, com ara el president William Howard Taft, Thomas Edison i Amelia Earhart. Uns quants anys abans, el doctor Kellogg i el seu germà Will havien desenvolupat un mètode per produir flocs de blat i de blat de moro, primer vaporitzant-los i després utilitzant uns corrons pesants per aixafar-los. Cansats de les típiques farinetes de civada, els seus pacients els trobaven boníssims i van néixer els flocs de blat de moro de Kellogg. Després, Will va fundar la Kellogg Company. Actualment és una de les marques més famoses del món i encara té la seu a Battle Creek, que també és coneguda com la ciutat dels cereals. Segons una llegenda, quan els arquitectes ho van preguntar als executius de Kellogg, la majoria van dir que volien un despatx cantoner. I d'aquí ve la forma única de la seu de l'empresa. El blat de moro dels flocs de Kellogg ja no prové de Michigan. I actualment els agricultors d'aquest estat experimenten amb un nou tipus de conreu que segur que el doctor Kellogg no aprovaria. Aquesta és la terra del vi de Michigan. Ara a l'estat hi ha 6.000 hectàrees de vinyes. La majoria conreen raïm per a most, però actualment unes 100 vinyes produeixen vi de Michigan. Als viticultors de la península Old Mission els agrada subratllar que les seves vinyes són al paral·lel 45, la mateixa latitud que les famoses regions vinícoles franceses com ara Alsàcia, Bordeus i la Borgonya. Per ara, la majoria de viticultors d'aquí només venen a nivell local, però esperen que això canviï. La terra del vi de Michigan també atreu gent de Detroit i d'altres ciutats que busquen una escapada estiuenca. I quan venen no tenen pressa per tornar a casa. Aquí les vacances d'estiu són tan preuades que fins i tot s'han convertit en llei. El nom Michigan és una paraula dels natius americans que vol dir llac gran. Però no es refereix només als 4 grans llacs que voregen l'estat. També es refereix als més d'11.000 llacs interiors com aquest. Aquestes són les aigües turqueses del llac interior més llarg i fondo de l'estat. El llac Torch és considerat un dels més bonics del món. És un dels motius pels quals la gent de Michigan passa les vacances al seu estat. Volen en parapent per sobre dels penya-segats del comtat de Benzie i pugen les dunes del Parc Estatal de Silver Lake. Les vacances d'estiu són tan importants en aquest estat que el poder legislatiu de Michigan hi va intervenir per oficialitzar-les. Les escoles no poden començar les classes abans del dia del treball. I just abans que comenci l'escola, desenes de milers de persones conclouen les vacances i es reuneixen pel ritu anual del cap de setmana del Dia del Treball. El partit inaugural de l'equip de futbol dels Wolverines, de la Universitat de Michigan. Cap universitat ni cap equip de l'NFL
supera el Big House, l'estadi de futbol americà més gran del país. Durant anys, el Big House i l'estadi Beaver de Pennsilvània van lluitar per aquest títol. Però el 2010, la Universitat de Michigan es va gastar 226 milions de dòlars per ampliar encara més el seu estadi i va derrotar l'estadi de Pennsilvània amb 3.329 seients més. La capacitat oficial és de 109.901 espectadors, però a la majoria de partits se superen els 110.000. Avui les entrades d'aquest partit contra el Western Michigan estan esgotades i el preu de la revenda ha arribat als $4.000. El que fa que aquest estadi sigui tan únic per la capacitat que té és el seu disseny discret. No hi ha ni cúpula gegant ni sostre retràctil. El Big House es va construir als anys 20 del segle passat en un terreny on hi havia una font subterrània. Mentre el construïen, la terra humida i inestable es van passar una grua que, segons la llegenda, encara està enterrada sota el camp. Els jugadors actuals segueixen els passos de futbolistes llegendaris com Tom Brady, Tom Harmon, Desmond Howard i fins i tot el president Gerald Ford, que va ser central dels Wolverines als anys 30. Entre els espectadors del passat hi podria haver hagut Larry Page, cofundador de Google, l'actor James Earl Jones, el difunt doctor Jack Kevorkian o fins i tot Madonna, tots exalumnes de la Universitat de Michigan. Però el futbol no ha estat l'única cosa que ha fet història en aquest campus. A principis dels anys 60, un grup molt més reduït d'estudiants es va reunir en aquestes escales del sindicat d'estudiants per escoltar el candidat presidencial John F. Kennedy, que hi va fer un acte de campanya a mitjanit. Els va animar a dedicar una part del seu temps als Estats Units, un pla que posteriorment es va convertir en el Cos de Pau. Durant els anys de la Guerra del Vietnam, el campus bullia de reunions i protestes a favor de la pau. El professorat de Michigan va encapçalar la primera reunió d'autoensenyament col·lectiu el 1965. 2 anys després, centenars d'estudiants van ocupar l'edifici administratiu per oposar-se al contracte de defensa de la universitat. Els estudiants seguien l'exemple dels treballadors de l'automòbil de Michigan, que 31 anys abans havien fet una asseguda que havia doblegat una de les corporacions industrials més grans del món. Va passar a la fàbrica d'automòbils de Flint, uns 90 quilòmetres al nord-oest de Detroit. Aquest edifici, ara abandonat, havia format part de la planta número 1 de carrosseries Fisher de la General Motors, on els treballadors muntaven cotxes. I va ser aquí, al vespre del 30 de desembre del 1936, on aquells treballadors es van tancar i es van asseure. Durant dies es van negar a treballar o a anar-se'n, demanant un augment de sou i el reconeixement del sindicat. Les vagues es van estendre ràpidament per les altres fàbriques de General Motors i hi va haver enfrontaments entre els treballadors de les cadenes de muntatge i la policia. 44 dies després, amb totes les cadenes de muntatge parades, General Motors va cedir. L'empresa va firmar un acord que reconeixia el sindicat United Auto Workers com l'únic interlocutor per negociar amb els seus empleats i va marcar l'inici d'una nova era per als treballadors i la indústria. Però al cap de 3 anys, molts dels treballadors sindicats dels Estats Units no fabricaven cotxes, sinó màquines de guerra. El 1940, el president Roosevelt va manar als fabricants de cotxes que reformessin les seves cadenes de muntatge per fer camions, tancs i bombarders. En aquella època, aquest avió, el B-17, era un dels més avançats dels Estats Units. Per poder produir el nou B-24 de més autonomia, Henry Ford va construir una fàbrica de muntatge revolucionària, la Willow Run. Era la fàbrica més gran del seu temps i en el seu moment àlgid s'hi fabricava un B-24 cada hora. Tots els avions nous feien el seu primer vol des d'aquí, l'aeròdrom de Willow Run, a Ypsilanti. Al final de la guerra, Willow Run havia produït més de 8.000 avions. Tant els B-24 com els B-17, com ara aquest, van ser uns dels bombarders de primera línia a Europa. 5 anys abans, Walter Reuther, el líder del sindicat United Auto Workers, havia afirmat que les batalles dels Estats Units
es poden guanyar a les cadenes de muntatge de Detroit. I la Segona Guerra Mundial li va donar la raó. Ràpidament, Detroit va adoptar el sobrenom de l'Arsenal de la Democràcia. Als anys 50 el negoci va tornar a prosperar, si més no per als tres grans fabricants d'automòbils. Ford, General Motors i Chrysler van inundar el mercat amb models elegants més barats i van vendre 60 milions de cotxes en una sola dècada. Però els fabricants de cotxes més petits de Detroit tenien problemes. Aquest immens complex industrial era una de les fàbriques més avançades del món quan es va construir el 1903. No sols produïa un dels cotxes més luxosos i desitjats dels Estats Units als anys 30, sinó que també va presentar al món un arquitecte que transformaria la silueta urbana de Detroit, Albert Kahn. Albert Kahn, un immigrant alemany, va utilitzar la revolucionària tècnica constructiva del formigó armat, en comptes de reforçar l'estructura només amb fusta. La fàbrica resultant era robusta, espaiosa i eficient. Els llegendaris germans Packard van deixar de produir els seus cotxes de luxe el 1956, incapaços de competir amb els tres grans. La seva fàbrica, de més d'1,5 quilòmetres de llargada, s'ha convertit en un dels símbols més visibles de la decadència de Detroit. Però mentre empreses com Packard començaven a flaquejar, la música va començar a prosperar. La ciutat del motor va renéixer com a Motown. El 1959, Berry Gordy, un jove compositor i emprenedor, va comprar aquesta casa modesta a la Grand Avenue de Detroit. La va transformar en la seu del nou segell Motown Records. Aviat es va fer història a l'Estudio A, un soterrani reformat on es feien sessions d'enregistrament les 24 hores i on es va produir el característic so Motown. Un reguitzell impressionant de talents locals cantaven i es relacionaven aquí. Smokey Robinson, Diana Ross and the Supremes, The Temptations i Stevie Wonder. L'estudi de Gordy, també anomenat la fàbrica d'èxits, va produir més de 100 singles top 10. Ara aquests estudis històrics s'han transformat en el Museu Motown i actualment el segell Motown té la seu a Nova York. Gordy el va vendre a MCA Records el 1988. Les populars cançons soul de Motown ressonaven per un Detroit sempre canviant. A finals dels anys 60, l'atur augmentava. Els nouvinguts que buscaven feina s'enfrontaven a l'escassesa d'habitatges. Els abusos comesos per policies blancs als barris afroamericans exacerbaven les tensions racials existents. El 1967, tot plegat va assolir un punt àlgid i una calorosa nit de juliol, la ciutat va explotar. Va començar aquí, en aquest encreuament de l'avinguda Claremont amb el carrer 12, a unes quantes cantonades de l'estudi Motown. Un grup de gent s'havia congregat en un petit bar en una festa nocturna per homenatjar 2 veterans del Vietnam. Però la policia va irrompre la trobada i es va desencadenar la violència. Es van iniciar uns disturbis. Es van saquejar comerços, es van cremar edificis i la violència es va estendre ràpidament. Ni tan sols la Guàrdia Nacional va ser capaç de posar-hi ordre. Quan els famosos disturbis de Detroit van remetre al cap de 5 dies, hi havia 43 persones mortes i milers de ferits. Fa més de 40 anys dels disturbis, però Detroit encara té problemes de tensions racials, de pobresa i de delinqüència. Uns problemes simbolitzats per un famós carrer de la ciutat, l'8 Mile. Aquest carrer llarg i recte és la línia divisòria que marca la frontera entre la ciutat de Detroit i els barris del nord. Entre els barris més pobres i els més rics. Actualment, molts coneixen l'8 Mile com el títol d'una pel·lícula del 2002 protagonitzada per Eminem, l'artista de hip-hop de Detroit. Nascut amb el nom de Marshall Mathers, Eminem vivia just al nord de l'8 Mile quan era adolescent, però va travessar aquesta frontera per participar en els combats de rap freestyle de Detroit. La música, canta Eminem, és l'única sortida que conec per fugir de l'8 Mile Road. L'èxit d'Eminem li va permetre alliberar-se de l'8 Mile
però no va anar gaire lluny. Ara viu en aquesta casa de 29 habitacions, de prop de Rochester Hills, als afores de la ciutat. Eminem no ha estat l'únic artista famós que ha portat Michigan a la pantalla gran. Als anys 80, un cineasta lluitador de Michigan va arribar a Detroit i va convertir la seva anàlisi de la indústria de l'automòbil en un clàssic de culte. El 1988, el documentalista Michael Moore, armat amb una càmera, va picar a la porta de l'antiga seu de General Motors, que aleshores era a uns quants quilòmetres del seu lloc actual, aquí, al centre de Detroit. Esperava reunir-se amb Roger Smith, el president de General Motors, però no ho va aconseguir. I el van fer fora una vegada rere una altra, i això es va convertir en l'argument del seu documental Roger and Me, Roger i jo. La seu actual de General Motors, un complex anomenat Renaissance Center, es va construir per ajudar Detroit a recuperar-se després dels devastadors disturbis del 1967. Quan Michael Moore hi va arribar, la indústria automobilística de Michigan també passava una mala època, o si més no, els seus treballadors. Les coses anaven especialment malament a Flint, la ciutat natal de Moore, on havia nascut General Motors. Flint havia perdut 40.000 llocs de treball quan els fabricants de cotxes havien traslladat la producció a l'estranger, mentre General Motors obtenia uns beneficis rècord. A sobre d'aquesta plataforma de formigó gegant hi havia hagut la cadena de muntatge del Buick. Al punt àlgid de la producció, a mitjans dels anys 80 hi treballaven 28.000 persones. Ara, l'únic vestigi d'aquella planta és l'herba verda que donava la benvinguda als executius quan arribaven a la feina. Moore no es va poder reunir amb Roger, però va aconseguir evidenciar la cobdícia empresarial, que va provocar els acomiadaments i que va transformar unes fàbriques que havien estat molt pròsperes com aquesta en abocadors de residus tòxics. I Flint no ha estat l'únic lloc de Michigan que ha patit. Amb el declivi de la indústria automobilística, Detroit ha perdut gairebé 1 milió d'habitants els últims 60 anys. I l'èxode continua. Entre el 2000 i el 2010, Michigan va ser l'únic estat del país que va perdre població. Les immenses instal·lacions dels fabricants de cotxes estan desapareixent o renaixent. La planta Packard és ara un llenç gegant per a alguns dels grafiters més coneguts del món. Després que un, conegut com a Bansky, pintés aquí, un propietari d'una galeria local es va endur l'obra que havia fet a la paret de la planta Packard per poder-la exhibir a la seva galeria. Illes senceres de la ciutat han quedat buides i Eminem ha mostrat les ruïnes de Detroit als seus vídeos musicals i a la seva pel·lícula. Però, malgrat la decadència, n'hi ha molts que no se n'anirien mai de Detroit per malament que vagin les coses. Com els fans incondicionals dels Detroit Tigers, que juguen aquí, al Comerica Park. Durant anys, aquest camp també va tenir fama de ser el malson dels batedors dretans. Tant els jugadors com els aficionats es queixaven que la paret esquerra del camp era excessivament lluny. Així doncs, el 2002, l'equip va desplaçar la paret 23 metres més a prop de la base de meta i aquell any els Tigers van fer 77 quadrangulars més. Però l'any següent van patir una ratxa de derrotes impressionant, una de les pitjors de la història de la Lliga Americana. Però no sembla que això faci disminuir l'assistència dels aficionats dels Tigers. I hi ha els que viuen pel Festival de Jazz anual de la ciutat, un dels festivals de free jazz més importants del país. Actualment, l'economia de Michigan encara va al compàs dels ingressos de la seva indústria automobilística. I avui dia aquestes fortunes depenen cada cop més de les vendes a l'estranger, a Europa, a la Xina i a altres mercats emergents. Però la producció nacional continua. Cada dia, a la planta de camionetes de Ford de Dearborn es carreguen fins a 800 F-150 en trens i es distribueixen per tot el país. L'F-150 és el vehicle més venut dels Estats Units des de fa 34 anys. Al circuit d'assaig, cada any es posen a prova nous vehicles. La seva qualitat i el seu rendiment poden tenir un gran impacte en el futur de Michigan els pròxims anys. Però l'estat del golut ha tingut sempre moltes més coses que els cotxes.
les dunes altíssimes que ressegueixen la seva costa, les aigües cristal·lines dels seus llacs interiors, la lluïssor del seu cel i la gent de Michigan, que va transformar aquesta terra antiga amb les simples eines com l'aigua, la fusta, l'acer i un esperit que encara sobreviu molt més amunt dels estrets de Mackinac, homenatjant la terra que és Michigan.